Me llamo Cristina, soy licenciada en comunicación y estoy en Berlín. Me licencié y enseguida me vine. Por ahora ya son casi 2 años que llevo aquí y la verdad es que no sé hasta cuándo. No está la idea de volver a España, es de o me quedo aquí o me voy a otro sitio. Escogí Berlín por una parte por raíces, ya conocimiento del idioma y porque ya había tenido un intercambio Erasmus y había conocido ya la ciudad, había estudiado aquí y siempre había tenido el sentimiento de volver a esta ciudad. Aquí tengo calidad de vida, trabajando 20 horas a la semana, incluso menos, pues me pago el alquiler de la casa, de una casa que está muy bien, y tiempo libre para poder estudiar idiomas y para hacer proyectos y para disfrutar de la ciudad. Los que estamos fuera no nos olvidamos de España, de hecho nos gustaría volver algún día y poder estar cerca, ¿no?, de nuestra gente. Hi ha molts nivells d'equipaments, molts nivells de grups socials, molts nivells de renda disponible i aleshores la ciutat és el que fem entre tots i se pot optar per un creixement més equilibrat i per aprofitar el que tenim. Ara, com no hi ha diners, segurament s'acabarà lo de Nova València i el que passa és que tampoc hi haurà diners per millorar la vella València, perquè evidentment no hi ha recursos econòmics per a tirar endavant i fer-lo en 10 anys, que no és bo, perquè crea una situació d'estancament i de paràlisi i de manca d'iniciatives de renovació urbana. La ciutat de violència, 2007, a centre autopistes i tanta gentola, ens paguem els bicis a la jet set de les revistes. Merda va de baix a ETA i s'ha fet gran la bola, estem de dòlar a vora de la mar desfeta, senyors de corbateta, massa benefici net. De fet, sento un calfred quan pensem fotre'ls el primer tret. Estem suportant la crisi de la terra crítica, l'agua para tontos, el bozarrón de Rita, caminem per avingudes, vingudes del nord. El 15 de febrer es compleix el primer aniversari de la primavera valenciana. Ha passat un any des que els estudiants de l'Institut de Lluís Vives de València eixen al carrer per a protestar contra les retallades en educació. La delegada del govern, Paula Sánchez de León, va enviar la Policia Nacional a sufocar aquelles reivindicacions pacífiques. Les xarxes socials bolliren amb una gran quantitat de missatges, denúncies, fotografies i vídeos sobre la brutalitat i la violència exercida per les forces de seguretat de l'Estat. aquella batalla campal va desembocar en una gran explosió de solidaritat. I moltíssima gent va acudir al centre de la ciutat per fer costat als estudiants, per no deixar-los sols. Els manifestants s'hi feren forts durant 7 dies. Exclamar contra la corrupció flagrant que ens governa. Contra les retallades en ensenyament i sanitat. Contra la violència desmesurada de la policia. Contra les detencions il·legals de centenars de persones. Per això estem ací. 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 Per això estem Per ací. això estem ací. Per això estem ací. Per això estem ací. Per això estem ací. Volem convidar-vos al concert que tindrà lloc al Palau de Congressos de València el dia 15 de febrer. Es tracta d'un festival benèfic, sense ànim de lucre. Volem aconseguir el finançament necessari per a que la plataforma jurídica Primavera Valenciana puga fer-se càrrec del seguiment de tots els expedients judicials, de les sancions i dels recursos corresponents, perquè encara n'hi ha molta lluita per davant. Perquè la primavera valenciana tornarà a florir molt prompte. Vos estem preparant una primavera valenciana que vos aneu a cagar.
idea principal és que en els moments actuals ens hem donat compte que lo individual és obsolet i la gent som molt vulnerables, col·lectivament tenim més força, tant els que compren com nosaltres. I entonces el que volem és que cada vegada la gent s'adona que és molt important els grups de consum, que poden ser de 7 o 8 o 10 o 12 persones. N'hi ha una persona o dos d'aquest grup que se quedara en l'atur i després se quedara sense prestacions socials i se quedara sense diners, pues hi hauria un temps que entre la resta del grup i jo com a venedor i productor li podíem anar financiant la caixa i després ja veuríem el que passava. Sempre m'he implicat en moviments de defensa de l'Horta de València. Treballen llauradors que fan venda directa en el seu camp. Vicent Martí, l'altre que repartisc el dimarts, reivindica les qualitats que té l'horta per a produir 3 collites a l'any, que és molt. Un grup de consum, a banda de dur les caixes, de que consumisquen gènere dels productors d'ací de València, que sigui ecològic i tot això, també genera associacionisme, que a mi me pareix molt important en l'època actual. Pues un grupo de consumo consiste en varias personas que tienen inquietudes en un consumo responsable, sostenible y normalmente pues es del barrio. Entonces yo llegué aquí mediante el 15M de Patrais. Yo estaba harta de comprar pues, en Mercadona, en Consumo, en las grandes superficies y nada, el grupo de consumo está dividido en comisiones para que vaya más rápido el trabajo y que bueno, no es solo venir a comprar, también es participativo, es asambleario. Cada 15 días hay una asamblea, muy positivo, la verdad, una experiencia muy positiva. Pues tocó pensar que estaven reunits dos amics meus, Guillem i Elvira, i estaven parlant pues que en Llíria no hi ha res que fer, en Llíria és un avorriment, eres jove i no, on vas? Tots pensaren en obrir un cinefòrum, algo relacionat amb el cine, i pensaren en la Unió, no? Que estava tot el material així parat, i tindrien que fer un projecte, presentar-lo a la Junta i tal, i bueno, digueren que sí, i a partir d'ahí pues a aprendre. Te quedes Urge, te quedes Monk, te quedes Michael, Chams, te quedes Urge, te quedes Monk, te quedes Michael. Soc Luisa i vaig a parlar del passat perquè l'actualitat ja no ens serveix per res. El presidente, señor Rajoy, ho ha dit veu mal, perquè jo, quan no se'n ve en la tele, entenia gasoil. Yo pensaba que le digan gasoil, pero de todo cor, Ahora mismo, mirándolo, me parece un poquito así, como si fuera subnormal. De la boca china. Uy. Yo lo veo ahí que dice, que m'ha caigut, senyor. Tan fàcil que ho trobava jo. Dona, no és que siga l'home lleig, però ahir té una cara d'assustat i els ulls.
Ara. Una cara d'espantat, que és el que dic jo. Diu, que m'ha caigut damunt, senyor. La despedida farem en arròs i bajoquetes. I el que no estiga content, que se'n vaja a fer clotxetes. En el meu poble diuen una altra cosa, diuen a fer punyetes. No ho he volgut dir perquè si no no em pagaran de l'entrevista. Lo individual és obsolet i la gent som molt vulnerables, col·lectivament tenim més força. Carabasores,